L'esport és un hàbit saludable on cada cop més trobem dispositius tecnològics que ens ajuden o ens donen informació en el moment de realitzar-lo. Ja sigui des d'un simple cronòmetre a dispositius que són capaços de detectar la temperatura ambiental o inclús la freqüència cardíaca de l'esportista. Com ja sabeu, la Microbit disposa de diversos sensors de gran utilitat per obtenir informació del seu voltant. Per què no tot això aprofitar-ho i crear un gadget que ens ajudi a fer exercici, per exemple, amb la nostra bicicleta? El primer que no pot faltar és un cronòmetre, per tenir el control de quant duren les nostres sessions d'exercicis. Primer creeu una variable amb el nom temps i inicieu la variable en 0. Per iniciar el cronòmetre, el que heu de fer és ús del botó A. Quan aquest estigui premut, el cronòmetre començarà a comptar, mostrant a la pantalla els segons de manera successiva. Per fer aquesta acció, heu de fer ús del bucle infinit mentre cert fer. Si el botó A està premut, el valor de la variable anirà augmentant en 1 cada segon, és a dir, mostrarà a la pantalla el número 0, al cap d'un segon l'1, al cap d'un altre segon el 2, i així successivament. Per aturar el cronòmetre heu de finalitzar el bucle mentre cert fer. Com es pot fer? Indiqueu que en prem el botó B, el valor de la variable passi a ser 0. Per últim, afegir el bloc sortir, que trobareu dins de la categoria de bucles, per sortir així i finalitzar el bucle. D'aquesta manera, quan es premi el botó B, el cronòmetre quedarà aturat i podeu veure el temps que s'ha dedicat a fer l'activitat física. A continuació, el programa es reiniciarà a 0, a punt per tornar a començar i tornar a fer una altra mesura del temps empleat. Tot seguit podeu afegir més funcions, per exemple, un mesurador de temperatura per indicar si fa massa fred o massa calor i si la temperatura és l'ideal per fer exercici. També un detector de llum crepuscular, és a dir, un sistema que ens avisi si es fa fosc i a més ens faci de llum per poder-hi veure millor, utilitzant, per exemple, la pantalla de display que teniu. Amb aquestes idees podem tenir molts miniprogrames. Per poder afegir tots aquests extras en el nostre projecte de programació, el més adient és programar-ho en funcions. Per fer-ho, cal que aneu a la categoria de blocs avançats i feu clic en crear una funció i poseu el nom que creieu millor per cadascuna de les tasques que farà el vostre gadget. Primera funció, per exemple, creeu una funció amb el nom cronòmetre per col·locar a dins tot el programa que ja hem fet anteriorment. Us recordem que el botó d'aturada del cronòmetre sigui el sensor tàctil o logo de la placa de Microbit, així tindrem el botó B disponible per incloure una segona funció. Per exemple, la segona funció podríeu crear una per comprovar la temperatura i fer ús d'un condicional i els comparadors per comparar si la temperatura està dintre dels límits que vosaltres considereu que és el vostre llindar de fred o calor. Per exemple, si la temperatura és massa baixa, per exemple 10 graus, mostrar una icona que representi el fred. Si la temperatura és més alta de 30 graus, doncs una altra que representi que fa molta calor. Si no es compleix cap de les dues, doncs podeu mostrar una cara contenta o alguna cosa que indiqui que la temperatura és idònia per fer l'exercici. La tercera funció, per exemple, podria ser per mesurar o comprovar la quantitat de llum ambiental que rep el sensor de la nostra placa. Si detecta foscor, mostrar la icona d'una lluna i encendre tots els LEDs del display per donar-nos llum. Vinga, aquí en resum el que podem veure són les nostres tres funcions, aquests tres miniprogrames que hem fet, el que fa referència al cronòmetre, el que fa referència a la temperatura i el que fa referència a la llum. I el cos del nostre programa principal, on si apretem la A activa una funció, si apretem la B una altra, i si no podem activar la tercera funció que tenim. És una forma senzilla de seqüenciar el nostre codi i gestionar més d'un programa directament amb la nostra Microbit.